Ell diu, diguem-ne, l'Estat ha posat la directa i ara es veu a veure qui aguanta més, no? Qui aguanta més. Ara, això m'ha ve al cap el que nosaltres en diem la no violència, Gandhi, la no violència de Gandhi. Gandhi li deia satyagraha, que volia dir resistir o persistir en la veritat. Ell deia, aquí hi ha una llei injusta i aquí és qüestió de persistir, no violentament, però persistir. La satyagraha, o sigui, la no violència, la va inventar Gandhi, la va posar en circulació, Gandhi, quan va decidir, en el marc d'un programa que era la independència de l'Índia, en el marc d'aquest gran programa, va decidir fer una desobediència concreta, que era anar a una platja a fer salt. El que passa que el tio ho va anunciar, va recórrer caminant 400 quilòmetres, naturalment, mentrestant van arribar periodistes de tota mena, etc., milers de persones, i quan van arribar van començar a fer salt, que era una il·legalitat. Llavors, la policia, l'exèrcit anglès, no va saber què fer, van estar uns dies allà pensant-s'ho, però al final van intervenir, els van atonyinar tots, van posar milers de persones a la presó, entre les quals el propi Gandhi, i d'aquí ve la cosa de la no violència. Ara resulta, i ell insisteix, va dir, és qüestió de persistir. Ens donaran cops, però és qüestió de persistir. El van presonar per sedició. Efectivament, ara és qüestió que fent exactament el mateix, perquè en el marc d'un programa que és per independència es comet una il·legalitat, i llavors el jutge diu, bueno, aquests senyors no han fet cap violència, però clar, ells sabien que els anglesos no podrien permetre que aquí es cometés una il·legalitat i que, per tant, actuarien violentament. Per tant, són culpables de violència. És a dir, el que el Suprem ens acaba de dir és que la no violència de Gandhi en realitat era violència.